Gràcies per aquesta presentació. Deixem el torn de preguntes i els comentaris i la conversa, si us sembla bé, pel final, després de la presentació de la Fina Virolés, que no sé si necessita massa presentació, doncs és ben coneguda, en particular en aquesta universitat, on ensenya filosofia contemporània i filosofia de la història, a més de dirigir el Seminari de Filosofia i Gènere, tasques per les quals va ser reconeguda, entre altres, amb la Creu de Sant Jordi atorgada pel Govern de la Generalitat el passat mes d'abril, si no m'equivoco. Com a investigadora, la seva recerca s'ha articulat en base a dos nuclis vinculats entre si, per una banda subjectivitat política, història i acció, i per l'altra qüestions de teoria feminista i estudis de la producció filosòfica femenina, amb un interès especial per l'obra de Hannah Arendt, però també amb la voluntat d'estudiar i recuperar el pensament d'altres filòsofes del segle XX a través, una altra vegada, del Seminari Filosofia i Gènere, fundat el 1990, i de l'edició d'obres col·lectives com El género y la memoria, En torno a Hannah Arendt, Emmanuel Cruz, Pensadores del siglo XX, Aportaciones al pensamiento filosófico y político, o Lectores de Simone Weil, els dos darrers, amb Rosa Rius. Entre les seves publicacions més recents destaquen Una herencia sin testamento, Hannah Arendt, publicada per Herder el 2007, i Entre actes, Entorn al pensament, la política i el feminisme, editada pel Trabucaire el 2014 i també traduïda al castellà per Katz l'any següent, el 2015. També voldria destacar, en el marc d'aquest seminari, el curs titulat Memòria, responsabilitat i transmissió, que va impartir a l'Institut d'Humanitats fa poc més d'un any i en els quals s'abocaven algunes idees claus d'aquest debat al voltant del testimoni. En ells s'hi van discutir qüestions fonamentals com la crisi de l'experiència contemporània del temps, les relacions entre memòria i història, les nocions de culpa i responsabilitat o les transformacions de l'arxiu i de les modalitats de transmissió, a més de l'auge de la figura del testimoni. Reflexions que continuarà amb la xerrada d'avui. La seva presentació d'aquesta tarda es titula La figura del testimoni, experiència i arxiu i reflexionarà sobre el paper que juga aquesta figura tant en el marc del contemporani deure de memòria com en el de la historiografia. Si Emmanuel Aloha ens ha parlat de la memòria del cos, dels gestos, la Fina Virolés abocarà el paper que pot jugar la ficció per arribar a experiències no viscudes en primera persona i sobre com el material oníric, els somnis, pot testimoniar dels inicis del Tercer Reich. Moltes gràcies, Fina. Sí. Bé, bona tarda. Voldria agrair a l'equip que ha organitzat el seminari la invitació a parlar aquesta tarda aquí, molt especialment a la Marina Vinyes i també a les persones que traduiran el text en francès. En francès, no? Bé, la meva intervenció s'articularà d'una manera, podríem dir, més aviat fragmentària en tres observacions. De cap d'elles estic ben segura del que diré, però en tot cas són com propostes. En primer lloc, voldria fer una observació sobre la rehabilitació de la primera persona del singular. Es podria dir que posar en qüestió el privilegi epistemològic de la primera persona del singular ha estat una de les característiques de la filosofia contemporània. Amb matisos i orientacions diverses, es podria dir que el que Richard Bernstein anomenà fa uns 30 anys l'ansietat cartesiana, és a dir, l'aspiració a trobar uns fonaments universalment vàlids per al pensament, per a la reflexió moral i pel coneixement, i que Descartes havia situat en la certesa del jo, o si volem en el cogito, deixem ara si era el jo o si era Déu, ens interessa aquí, diguem-ne el jo, dic, la crítica a aquesta ansietat cartesiana ha vertebrat bona part de les reflexions dels diversos corrents de pensament des de la dècada de 1960, per no parlar ja del qüestionament, podríem dir, des de Freud i d'altres, que podríem dir, és molt anterior.
És a dir, el jo com a veritat primera i més ben coneguda, atesa la seva indubitabilitat... No se sent? No se sent bé, eh? I m'han fet signe. Però què és el... És perquè no està prou a prop, però perquè ressona, has d'acostar més, em penso. Sí? Bé, deia que el jo, ara sí, el jo com a primera veritat i més ben coneguda, atès la seva indubitabilitat, havia estat plantejat com a punt de suport, com a punt de recolzament ferm i immòbil, que semblava que era aquell punt que demanava Arquímedes per moure el món, si volem. Només ens cal recordar com les darreres dècades el gir lingüístic, el gir pragmàtic, diguem-ne, han posat l'èmfasi en la contingència, en la historicitat de tot criteri o de tot fonament. És a dir, en aquest context s'han succeït les desautoritzacions del jo desencarnat, del jo autosuficient, amb un coneixement o un autoconeixement immediat de si, i s'ha emfasitzat, i no em voldria allargar perquè crec que tothom ho té present això, s'ha emfasitzat el seu caràcter descentrat o, si volem, el seu caràcter socialment i culturalment construït. Doncs bé, després de dècades, podríem dir, de filosofia que ha exercit la seva sospita sobre la filosofia, sobre la vella filosofia de la consciència, després de dècades de desconstrucció del subjecte, aparentment ens trobem des de fa poc temps, des de fa, podríem dir, uns 20 anys, amb una certa rehabilitació del jo i del seu privilegi epistemològic, ja que avui, de vell nou, en diversos terrenys es parteix de la certesa, de la indubitabilitat, amb la qual es presenten les vivències subjectives com a fonament, a vegades de coneixement i a vegades de, si volem, de veritat. Com si el lloc del sentit de les accions radiqués en les vivències del subjecte i, per tant, n'hi hagués prou en fer-les aflorar per accedir a vies inèdites i segures de coneixement. Pot resultar sorprenent aquest renovat accent en el jo, si tenim en compte el que deia abans, les crítiques que el jo ha patit al llarg del darrer segle. I això és el que anomenava fa, penso que era el 2005, la Beatriz Sarlo, ho anomenava el gir subjectiu. Es podria considerar que, en part, aquest gir es troba vinculat a alguna cosa que l'Emmanuel Laloa ja ha dit fa un moment, l'emergència de certes formes d'historiografia, com per exemple l'història oral, que va començar el seu camí després de la Segona Guerra Mundial i que va rebre el seu impuls en els anys 60 i 70. També podríem dir, en segon lloc, que això tindria una certa vinculació, aquest auge del jo, en el gir que paradoxalment ha donat resultat, un resultat de suport a aquesta idea d'un jo com a lloc del significat. A les últimes dècades, i atesos els seus efectes políticament alliberadors, hem vist un èmfasi fort en el caràcter socialment i culturalment construït de determinades formes d'identitat. Sense entrar en grans discursos, només cal que pensem en la categoria de gènere, o de gènder. És a dir, la idea, diguem-ne, de que tot és social i culturalment construït i, per tant, ha tingut un efecte alliberador en la mesura que s'ha deixat de considerar inevitables o naturals algunes diferències. Però el que aquí m'interessa és com la insistència en què una gran part o la totalitat de la nostra experiència viscuda i del món han de ser considerats com a socialment i culturalment construïts, com d'aquí s'ha passat a la convicció que són modificables a voluntat pel subjecte. Com si el jo i en general l'ésser humà fos font i origen de tot el sentit i valor en el món. De manera que, paradoxalment, es deixa la primera persona en el singular amb una sensació de poder il·limitat, o si volem, de poder i llibertat sense límits, en tant que constructora de si mateixa. No fa gaires anys, la Judith Butler, per rectificar alguna de les coses que s'interpretava del seu primer llibre, El Gender Travel,
deia, no es tracta de que el subjecte vagi cada matí a l'armari i decideixi quin gènere em poso i quan torno la nit el puc canviar i l'endemà un altre. És a dir, ella ja percebia, diguem-ne, aquest efecte paradoxal del constructivisme. Dic, aquesta rehabilitació del privilegi epistemològic de la primera persona al singular també està lligada a certes historiografies, podríem dir, que també podríem assimilar fins a cert punt a la historiografia oral, que serien aquelles que, enfront de la tradicional, han tractat de documentar les accions, passions i efectes de la fortuna dels grups de baixa representació en la historiografia tradicional. En ella sovint es tracta de trobar narracions o relats que concedeixin visibilitat a les accions i a les passions de subjectes que havien quedat relegades dels corrents dominants de la història. I en termes generals, en aquestes històries, en aquestes noves historiografies, que ja no són tan noves, sembla que el mot experiència sigui usat per indicar un conjunt donat de vivències subjectives que en el moment en què aconsegueix ser visible hauria de revelar de manera gairebé immediata una forma d'identitat. La historiadora Joan Scott fa anys ja va fer un cèlebre article sobre aquesta noció d'experiència. Bé, i per últim s'hauria d'assenyalar en tercer lloc l'emergència en la dècada dels anys 70 de la història del present. Una història feta de l'experiència de testimonis que avui circula a través dels moderns mitjans de comunicació i que apareix com a història vertadera de l'època i com a valor de canvi escapant molt sovint de les mans dels historiadors. En efecte, podríem dir, la pròpia denominació història del present sembla una contradicció en els seus propis termes, atès que els fets històrics, almenys en el règim d'historicitat modern, o podríem dir des del segle XIX, per definició són esdeveniments passats que mai poden observar-se directament, mentre que en el cas de l'historiador del present, l'historiador o la historiadora, acompleix el rol de subjecte i objecte en tant que té memòria personal dels esdeveniments que tracta de reconstruir. Aquesta forma d'historiografia desafia tots els conceptes temporals sobre els quals s'havia constituït la història com a disciplina i en obviar la distància temporal ens col·loca davant de l'estranya mescla d'història i memòria tan característica de les nostres societats occidentals. I en aquest punt la figura rehabilitada no és qualsevol, no és qualsevol jo, sinó abans de res el testimoni i en particular com a víctima supervivent. No sé per què no hi vaig ser, però diguem-ne, ja Benvenist assenyalava que el terme testimoni en llatí tenia dues accepcions bàsiques. Una, la de testis, és a dir, el testimoni com el tercer, com l'espectador que en la seva neutralitat descriu una escena en la qual no participa però que n'és, però que ha presenciat, i l'altra figura és la del superstès, que és el supervivent, que ha viscut episodis que en pot donar notícia, però en aquest cas són episodis que ha experimentat o que ha viscut. A l'actualitat, quan es parla en aquest context de testimoni, la referència és el supervivent, que és presentat sempre com a depositari d'una vivència personal i com a garant, a vegades també epistemològic, d'alguna cosa que vol transmetre. Se li exigeix transmissió precisa d'una experiència per tal que pugui ser preservada com a tal en la seva particularitat. Podríem dir com si al mateix temps s'estigués donant una rehabilitació de la primera persona del singular i alhora també una exigència d'allò presencial de la veu, de la imatge. Podríem dir que el nostre contemporani deure de memòria, no entrem ara en aquesta expressió, assigna al testimoni i a la seva testimoniança una finalitat que supera en molt el relat d'una història viscuda. Davant l'exigència d'autenticitat i sovint de precisió fàctica, ja Primo Levi ens ha preguntat de quin saber és portador el testimoni, responia: jo he volgut subministrar al lector
la matèria prima de la seva indignació. Potser davant d'aquest contemporani auge de la primera persona del singular i també de l'actual entrelligament d'història i memòria, hem de tenir present el que deia no fa gaire l'historiador italià Carlo Ginzburg, que deia, cito, la memòria també pot ser desencadenada per un fals record. La veritat de les emocions no correspon necessàriament a la veritat històrica. La memòria dels testimonis no coincideix amb la reconstrucció dels historiadors. Ho dic, afegeix sense negar la importància del testimoniatge, quedi clar. L'historiador no pot prescindir dels testimonis. Ara bé, cal distingir, podríem dir, que és el que diu Ginzburg, entre coneixement històric i memòria. De manera que potser, per acabar aquesta primera observació, potser ens cal tractar de manejar categories com les d'experiència i subjectivitat, més enllà de les temptatives de reduir el seu significat a nocions com ara vivència, immediatesa o transparència. Potser, per aclarir el que vull suggerir, anirien bé uns mots del poeta Oden en tres versos que diu, cito, benaurades les regles de la mètrica que anulen les respostes automàtiques, ens forcen a pensar dues vegades i ens alliberen dels grillons del jo. Bé. La segona observació té a veure amb la imaginació, amb la ficció i, si volem, amb allò fàctic o la realitat. A les primeres línies del seu Imatges malgrat tot, Didi Huberman escriu: per saber hem d'imaginar. I 5 anys després diu: en la nostra manera d'imaginar hi ha fonamentalment una condició per a la nostra manera de fer política. La imaginació és política, això és el que hem d'assumir. En l'estela deixada, entre d'altres, per Arendt, Didi Huberman aposta per la imaginació, ja que aquesta treballa, diu ell, en el propi nucli de la desproporció entre l'experiència i el relat. Escriure sobre l'experiència dels camps ja és una forma d'imaginació, no pas perquè allò escrit sigui fruit de la invenció d'una experiència imaginada, sinó perquè el sol fet de relatar, de narrar, implica per principi una organització del discurs, implica per principi una forma de ficcionalitat. En aquesta segona observació em voldria aturar en Arendt, una de les fonts de les que veu Didi Huberman i una de les autores que han volgut comprendre políticament els fets del totalitarisme europeu i que han assenyalat amb força la centralitat de la imaginació i la importància de la ficció. Arendt sap, i ara feia servir unes paraules de Jorge Semprún, que l'Arendt no coneixia, que jo sàpiga, Arendt sap que hi ha jocs de la ficció que il·luminen la realitat. I no es cansa de repetir que tot pensament sorgeix de l'experiència, però entén que cap experiència és capaç d'adquirir sentit si no se sotmet a les operacions de la imaginació. La cito: sense repetir la vida en la imaginació no es pot estar del tot viu, escriu en el seu assaig dedicat a Karen Blixen. Potser aquesta és la raó que la va moure a buscar la companyia de la literatura. De fet, es preguntava si l'ocorregut sota el règim nazi podia arribar a formar part del món comú plural. M'explico. En un discurs de recepció del Premi Lessing que li va donar l'Alemanya del final dels anys 50, ella tractava de preguntar-se això. És possible que l'ocorregut sota el règim nazi pugui ser part del món comú plural? Naturalment estava en una època on es deia que allò ocorregut era un passat que encara s'havia de dominar o que havien estat, com deia l'Adenauer, 4 criminals i que les segones víctimes van ser els mateixos alemanys. Bé, per a ella la resposta ha de ser afirmativa, aquesta tentativa de que pugui arribar a formar part del món comú, sempre que sigui narrat en forma de relat. D'un relat
capaç d'abocar en els seus oients un efecte tràgic, la demolidora emoció que ens dona la capacitat d'acceptar que quelcom com això hagi pogut ocórrer. No es tracta tant de dominar aquest passat, sinó d'intentar saber amb precisió què fou i suportar, ella diu Pathein, aquest coneixement i esperar a veure què en resulta. Arendt esmenta directament la tragèdia, perquè representa, més que no cap altra de les formes literàries, un procés de reconeixement. De manera semblant a la tragèdia, els relats, les narracions, ens fan reviure l'acció i allò donat en la forma del patir, del suportar. És a dir, la narració fa possible suportar aquest suportar sense negar la realitat de l'esdeveniment del qual n'emergeix el dolor. Podríem dir-ho en uns altres termes. La història, el relat, revela el significat d'allò que d'altra manera continuaria sent una seqüència insuportable de mers esdeveniments, de forma que és només mitjançant la transformació derivada de la seva repetició que el poeta o l'historiador o l'artista posen en marxa que el passat pot accedir a l'espai comú. Arendt, podríem dir, aposta per una via on es pogués, o apostar per una via on es pogués, on pogués emergir la comprensió de la realitat conjuntament amb l'experiència personal. És en aquest sentit que apel·lar al paper de la imaginació com a únic camí que ens fa capaços de mirar de cara i reflexionar sobre, diu ella, els horrors sense veure'ns enaiguats o emmudits per al dolor. I s'insisteix en la importància de la literatura, en particular de la poesia, ho fa un cop ha constatat el que al seu entendre és la limitació de les ciències socials, la incapacitat de fer-se càrrec de l'ocorregut i dels esdeveniments del present arran del que podríem dir la seva veu impersonal i acreditada d'enlloc, és a dir, la seva voluntat d'objectivitat, podríem dir, o la seva voluntat de generalització. El significat de l'esdevingut no ens ve donat, emergeix en les repeticions, emergeix en la memòria, que opera sempre de forma retrospectiva. Com diu ella, només quan s'han silenciat la indignació i la ira que ens porten a l'acció, quan l'acció ha finalitzat i s'ha convertit en una història susceptible de ser narrada, és possible dir el significat de l'ocorregut. En rememorar el passat a través del relat, la xarxa d'actes individuals es converteix en un esdeveniment, esdevé un tot significatiu. La narració, podríem dir, i la cito, reuneix el dispers i revela el significat sense cometre l'error de definir-lo. Crea consentiment i reconciliació amb les coses tal com són realment. Però, com observa Arendt, la narració no resol cap problema, ni alleuja cap patiment, no domina res d'una vegada per sempre, com a molt afegeix alguna cosa al repertori del món que en sobreviurà. Les seves reflexions entorn de la història, el passat, la memòria i el relat estan marcades per un ferm reconeixement de la fragilitat i de la contingència dels afers humans i per la seva decisió de no doblegar-se a la idea segons la qual, per tal de donar compte dels esdeveniments humans, és necessari obviar el concret i el particular i eliminar en el mateix gest la dimensió de pluralitat i imprevisibilitat pròpia de l'acció. Això ens ha de permetre, com deia, entendre alguna de les raons del seu allunyament de les ciències socials, atès que, cito, tota ciència es basa necessàriament en algunes assumpcions poc articulades, elementals i axiomàtiques, que només queden al descobert i esclaten quan es veuen confrontades amb fenòmens de tot inesperats. No es poden comprendre en el marc de les seves categories. És a dir, serien totalment incapaces les ciències socials de comprendre els fenòmens sense precedents, perquè apel·len a tipus ideal, com es deia abans, tenen la seva funció, però en aquest cas, diguem, apel·len a tipus ideals o tenen la tendència a traçar analogies tals que no es pot percebre ni el xoc de l'experiència ni l'especificitat de l'esdeveniment.
Voldria recordar, com es veu, Arendt era una autora sempre polèmica, però no acostumava a contestar gaire les crítiques. I va aparèixer, una de les crítiques que va contestar va ser la ressenya que li havia fet Erich Fegelin del llibre Els orígens del totalitarisme, que és un llibre de l'any 51. I la crítica que li feia Fegelin, entre moltes d'altres flors, la criticava per no dur a terme, deia Fegelin, una anàlisi científica i objectiva de l'ocorregut i recomanava a l'autora aproximar-se al fenomen sine ira et studio. I Arendt contesta, i és un text que val la pena llegir-lo, Arendt contesta, descriure els camps d'extermini amb objectivitat significa condonar-los. I aquesta condonació no desapareix pel simple fet que posteriorment a la descripció objectiva afegim una condemna. La justificació ve donada per l'explicació causal. Allò havia, l'historiador en tot cas ha mostrat que allò vistos els antecedents, allò necessàriament havia de passar. Escriure sense còlera suposa per a ella eliminar del fenomen una part de la seva naturalesa, una de les seves qualitats inherents. Enfront del totalitarisme, deia ella, la indignació o l'emoció no enfosqueixen res, sinó que són una part integrant de la cosa. En el ben entès que, com també diu ella, l'absència d'emoció no es troba en l'origen de la comprensió, atès que l'oposat a allò emocional no és de cap manera allò racional, sigui quin sigui el sentit que donem a aquest mot, sinó en tot cas la insensibilitat, que sovint és un fenomen patològic, o el sentimentalisme, que és una perversió del sentiment. Així declara, si escric de la mateixa manera objectiva sobre l'època isabelina i sobre el segle XX, pot molt ben ser que el meu tractament dels dos períodes sigui del tot inadequat perquè renuncio a la facultat humana de tractar de respondre a cap dels dos períodes. Així, en nombrosos textos, el que fa és dir cal descriure els esdeveniments o, en principi, el fenomen totalitari com tenint lloc no a la lluna, sinó al bell mig de la societat humana, la qual cosa implica descriure l'ocorregut deixant que intervinguin l'indignació, tractar el fenomen en el seu context humà de manera que l'experiència personal quedi necessàriament implicada en la investigació. Recordem les paraules de Primo Levi, quan diu he volgut subministrar al lector la matèria de la seva indignació. Arendt havia insistit també en aquesta idea en afirmar que la voluntat d'objectivitat de les ciències socials elimina tota pretensió de comprendre els fenòmens humans i també suprimeix qualsevol responsabilitat. I per ella, comprendre no és perdonar o condonar, sinó pensar i expressar el que fem, és a dir, parlar-ne, donar nom a les coses i a les persones, indicant les responsabilitats pròpies i alienes, prenent posició respecte del que s'esdevé. Com va observar Lisa Dij en un important llibre fa anys sobre Arendt, Arendt desplaça l'idioma literal de les ciències socials per la veu resonant de la poesia. I possiblement ho fa perquè la mirada de les ciències socials no només menys té el particular, sinó perquè en elles també hi és absent la responsabilitat política. De fet, la mirada d'Arendt serà sempre política i dominada per el que podríem anomenar una certa parcialitat vigilant. Les seves referències als textos literaris, Rilke, Kafka, Blixen, Follner, René Char, entre d'altres, són sovint fragmentàries, però no es presenten mai com a prova. Creen estratificacions, polifonia, pluralitat i resisteixen contra la sequera de les fonts de la tradició sense tractar d'harmonitzar les veus discordants. Els poetes i escriptors que citen no li interessen, com ha dit la Júlia Cristeva, pel virtuosisme en el dir, sinó per la saviesa dels seus relats fulgurants, seqüències narratives breus que condensen i metaforitzen el testimoni personal d'una experiència històrica.
Així doncs, la narració és en substància un artifici lingüístic que reconstrueix allò ocorregut en la història a través d'una trama que privilegia els agents humans més que no pas els processos impersonals i que no fa derivar el significat del particular d'allò general. De fet, la narració imitaria la imprevisibilitat de la condició humana i reproduiria poèticament la contingència sense cancel·lar-la, a diferència del que han fet les narracions totalitzadores que neguen el seu caràcter d'esdeveniment. No ens ha de sorprendre, ara que es publica tot el de l'Aren, falta que publiquin la llista de la compra, però ara es publica tot, dic, no ens ha de sorprendre, ara que podem llegir, diguem-ne, els seus cursos, que ara en un curs que es titulava Experiències polítiques en el segle XX, que va impartir la Universitat de Cornell a 1966, plantegés el curs com uns exercicis d'imaginació i que advertís els seus estudiants, i només cal veure la bibliografia recomanada i la bibliografia obligatòria, i que advertís els seus estudiants que llegirien, cito, una pila de ficció per tal d'obtenir experiència no en brut, però sí sense el biaix teòric. De la mateixa manera, els textos literaris en la seva obra no són tractats, com deia, com a documents, sinó com a mediacions per a la imaginació. El veritable artista no ens proporciona una ficció de pura fantasia, sinó que crea, sota la guia de la imaginació, aquesta capacitat, podríem dir, de desplaçar-se mentalment i de penetrar la densitat del real, crea sota la guia de la imaginació i confia que al final la imaginació aferrarà almenys un espurneig de llum de la sempre inquietant veritat, diu Aren. Dues paraules sobre la imaginació i anem a l'última observació. La facultat de la imaginació permet la representació, transforma l'objecte visible en imatge invisible, la caracterització mínima del que és la imaginació és, del que és imaginar és fer-se present allò que està absent, o que està absent en els sentits. Arendt diu, només amb la imaginació podem allunyar-nos de les nostres condicions donades, particulars i subjectives, ja que ens permet veure, i ara la cito literalment, les coses amb el seu veritable aspecte, posar a una determinada distància allò que està massa a prop, de tal manera que puguem veure-ho i comprendre-ho sense parcialitat ni prejudici. També ens permet corollar, omplir, si volem, l'abisme que ens separa d'allò que està massa lluny i veure-ho com si fos familiar. L'experiència directa, afegeix, estableix un contacte massa estret i el mer coneixement erigeix barreres artificials. La imaginació, doncs, ens faria viatgers, ens permetria moure'ns lliurement en el món, jutjar. De fet, un últim comentari, quan jutgem, recorrem amb la imaginació a la imaginació amb la finalitat de col·locar-nos en el lloc d'una altra persona. Com deia Kant, pensem en mentalitat extensa, és a dir, ens apartem de les nostres condicions privades de judici i reflexionem a partir del punt de vista d'un altre. Arendt diu, qui jutja ha educat la pròpia imaginació a anar de visita, a col·locar-se en el lloc d'un altre. No està en absolut dient alguna cosa tal com jutjar significa ser empàtic, ni molt menys. No es tracta d'una proposta per una àmplia empatia mitjançant la qual ens poguéssim posar en la ment de tota la resta, sinó es tracta del compromís de pensar per un mateix. Com diu ella, es tracta de ser i pensar amb la meva pròpia identitat on en realitat no sóc. O si volem, per dir-ho amb les paraules de Miriam Revaux, amb la imaginació com a facultat política no estem ni en la fusió, ni en la veritat consensual, ni en la proximitat sociològica. Al contrari, intentem imaginar a què s'assemblaria el nostre pensament si estigués a una altra banda, si estigués en un altre lloc. Acabo, eh?
també la darrera observació. Reinhard Koselleck, l'historiador dels conceptes, referint-se a una col·lecció de somnis, deia el següent. Els somnis són testimonis d'experiències in eventum. Remeten a relacions sincròniques entre perseguidors i perseguits en l'execució del terror. Així semblen retrats psíquics interns en contrast amb les nombroses imatges de pel·lícules, fotografies que ens han arribat i que confirmen la misèria des de l'exterior. Els somnis il·luminen l'estat dels perseguits pel terror i, per cert, amb més claretat del que pugui fer cap imatge exterior. Aquestes paraules de Koselleck són unes paraules d'un text que fa a partir de l'obra de Charlotte Everett que es diu Somiar en el Tercer Reich. Aquesta obra es va publicar en els anys 60, l'any 66, i Koselleck després escriu sobre el somni i el terror, i aquest text ha servit d'epíleg, per exemple, a l'edició francesa el text de Koselleck és un epíleg, però si algú el vol llegir en castellà el pot trobar en el llibre de Koselleck, Futur o passat. Bé, qui era que recollia, que tenia una col·lecció de somnis? Entre 1933 i 1939, Charlotte Everett, escriptora, periodista i traductora alemanya, aplegà els somnis d'unes 300 persones. Somnis que eren de tot tipus de gent, de veïns, de senyores de fer feines, del lleter, de la modista, de la seva tia, d'un metge, de gent jueva, gent que no era jueva, sense dir-los, aplega els somnis sense dir-los quin és l'objectiu que persegueix. I no només els va col·leccionar, sinó que també els va salvar. Els va enviar en forma de cartes, com si fossin cartes personals, a diversos països, i després, quan va marxar d'Alemanya l'any 39, va recuperar aquestes cartes, que a més estava tot disfressat, és a dir, si havia sortit en Goebbels en el somni, era el tio Pepet, no? És a dir, estava canviat per un llenguatge familiar de carta. No els publicà en forma de llibre fins a l'any 66, com us deia, si bé l'any 43 una revista nord-americana, Free World, va publicar-ne uns quants, sense cap, podríem dir, sense cap repercussió. És posteriorment, quan es publica en forma llibre a Alemanya i en traducció després als Estats Units, quan el Bruno Bettelheim hi posa el pròleg, i en castellà no hi ha manera que ho vulguin traduir, però està traduït en francès, està traduït en italià. A l'edició francesa el prefaci la fa Martin Leibovici i l'epíleg és el Cossel, diguem-ne, és el text del Cossel. Bé, en el llibre de la Charlotte Everett aquests somnis són tractats com a testimonis d'experiències i diu: no s'havien de perdre. El dia que es jutgés aquest règim com a fenomen històric es podrien tenir en consideració, perquè semblaven estar plens d'ensenyaments sobre els efectes i els motius dels éssers als quals se'ls havia inserit com a petits engranatges en el mecanisme totalitari. Sí. Aquesta, diguem-ne, enquesta onírica proporciona, en paraules de la seva autora, una sismografia íntima de la història del Tercer Reich. Possiblement per això renunciar conscientment a interpretar-los des de la psicoanàlisi. Fonamentalment perquè, com a bona amiga de l'Arendt, fonamentalment perquè la xarxa categorial freudiana deixa de ser vàlida en situacions excepcionals, com va observar també el mateix Koselleck. En una imaginària escala de racionalitat històrica, els somnis es trobarien a l'esglaó més baix, però de fet testimonien una inevitable facticitat del fictici, que els historiadors no haurien de renunciar a ocupar-se'n. La documentació d'aquests somnis representa, per als historiadors del Tercer Reich, diu Koselleck, una font de primera categoria. De fet, els somnis relatats,
obren visions que els diaris personals sovint no deixen veure. A més, tenen un caràcter exemplars per tots els aspectes de la vida quotidiana en què penetren les onades de la propaganda i del terror obert, latent o anticipat, perquè són somnis d'abans del 37, la majoria. I si llegiu els somnis veureu que hi ha una mena d'anticipació del que ha de passar, que és que fa impressió. La motivació de col·leccionar aquests somnis va ser aplegar proves contra el nazisme, testimoniant la manera en què, i ara la cito, la dictadura malmenava les ànimes. Us cito dos, bé, citaré un tercer també, dos somnis. Un metge a l'any 34. Diu el metge, després de la consulta, cap a les 9 del vespre, em vull tombar al sofà amb un llibre sobre Matthias Grünewald. Quan de cop i volta, la meva habitació, tota la casa, queda sense parets. Aterrit, miro al meu voltant, tots els habitatges fins allà on puc veure estan sense parets. Sento bramar un altaveu. I l'altaveu diu, per decret es suprimeixen totes les parets des del dia 17 d'aquest mes. Un altre somni, en aquest cas és un advocat jueu. Diu, hi ha dos bancs en el Tiergarten, estem parlant de Berlín, un de color verd normal, l'altre groc, els jueus només es podien asseure en aquest, i entre els dos una paperera. M'assec a la paperera i em penjo un cartell al coll com el que porten a vegades els cecs, però també com el que porten per ordre de les autoritats els violadors de la raça, entre cometes, i el cartell diu, si fa falta, deixo lloc al paper. Ambdós relats són textos de ficció, gairebé es poden llegir, com diu Berat, com a relats o paràboles de l'estil de les de Kafka. La ficció, en aquest cas, també apunta al fàctic. Són somnis, crec que ja ho he dit això, de perseguits, però també dels que volien adaptar-se, però no podien. I podríem dir, es poden entendre característiques del que era el règim nazi o l'estat totalitari. Per exemple, podem entendre l'emmudiment com a signe distintiu de l'estat totalitari i alhora com a via de supervivència en el somni de la senyora de neteja, que és l'últim somni que us llegiré. La senyora de la neteja diu, vaig somiar que somiava en rus per precaució. I afegeix, no sé rus ni parlo amb somnis. Per tal de no entendre'm a mi mateixa, ni que ningú m'entengui en cas de dir alguna cosa sobre l'Estat, perquè això està prohibit i ha de ser denunciat. Podríem dir l'experiència més subjectiva, la més fosca, sembla il·luminar alguna zona quan troba una forma o troba la forma de la seva transmissió. Bé, en començar aquesta presentació deia que potser ens cal tractar de manejar categories com experiència, subjectivitat, més enllà de les temptatives de reduir el seu significat a nocions com ara vivència, immediatesa, transparència. És possible que puguem considerar que el treball oníric proporciona una formulació d'aquelles angoixes i premonicions subjectives davant dels fets de caràcter inèdit, encara que gairebé imperceptibles en estat de vigília. Així com també podem pensar que lluny de la immediatesa de la transparència i gràcies a la imaginació, algunes obres literàries aconsegueixen transmetre l'experiència subjectiva i donar sentit i profunditat a l'ocorregut en la seva especificitat. Potser per aquest motiu, Arendt va escriure aquelles cèlebres paraules, cap filosofia, anàlisi o aforisme, per profund que sigui, es pot comparar en intensitat i riquesa de significat amb una història ben narrada. Res més, gràcies. Moltíssimes gràcies, Fina i Emanuel, a tots dos. Tenim 20 minuts per obrir el debat, per conversar, per xerrar, abans de passar a la propera presentació. Així que us animo si algú té alguna cosa a dir. Crec
Crec que, Ricard, si li pots passar... Bueno, a ver si de lo que entendí, porque estamos descifrando y va el tema de que quiero decir que me pareció muy interesante la de Imanol y con lo que hablamos a la mañana con Susana del tema del, bueno, de la gestualidad de la voz, lo comentaba también Paola acá del público, y como terminar con la presentación de la señora Virules. El tema no solamente de la voz y la gestualidad, y eso se presenta también en el segmento este de Bomba, de Abraham Bomba, de las idiomas, de los idiomas, que él cambia de idiomas mientras habla, y cuando quiebra Bomba, y para poder acordarse, cambia el idioma que está hablando, y hay muchos momentos en el que Lanzmann, todo el tema de los idiomas en el trabajo de Lanzmann está muy destacado además, y me gustó de lo que pude captar del catalán, también es eso, el sueño que no se permite soñar ni siquiera, se necesita otro idioma para soñar inclusive, y bueno, es el tema de los idiomas que está muy presente ahora también en esta conferencia, que estamos hablando en muchos idiomas y tratando de encontrar un lenguaje para definir todo este tema del testimonio y de la forma en que se presenta. Y bueno, me gustó, o sea, para mí fue algo muy interesante ver desde la mañana a través de tu intervención y con el sueño ese, como el colmo, de ni siquiera soñar en un idioma, no solamente dar un testimonio en un idioma. Y nada, los idiomas me pareció como algo muy interesante que junto a todo este día. No sé si quieren decir algo del tema de los idiomas. Muchas gracias. Me hiciera pensar, estoy leyendo un libro de Daniel Heller Rosen que se llama Lenguas Oscuras. Daniel Heller Rosen siempre escribe libros magníficos. Y este libro está basado en una idea muy sencilla, y como siempre son las grandes ideas, es que las lenguas, a diferencia de todo lo que pensábamos, nos han enseñado las filosofías del lenguaje, las teorías del lenguaje, no tiene que ver con la intercomunicabilidad. Nosotros normalmente cuando tenemos o queremos ver si existe el lenguaje, hacemos la prueba de la comunicabilidad, o sea, compartimos un lenguaje para referirnos a la misma cosa. Por esa razón sabemos no hay un lenguaje privado, porque incluso cuando el niño define su lenguaje secreto, privado, tiene que encontrar un código para traducirlo al otro idioma. Entonces, la intercomunicabilidad es la base del lenguaje, y por suerte tenemos el magnífico trabajo de nuestros intérpretes ahí al fondo, y quiero agradecerle su trabajo mercurial muy importante. Bueno, eso estamos acostumbrados a esta idea, pero la idea de Henry Rose es decir, bueno, quizás él sea el contrario. Hay una oscuridad de las lenguas que nos pone en presencia de lo que es la lengua, o el lenguaje más bien, cuando no hay traducción. O sea, el sueño de este ruso, ¿no? Eso es un lenguaje. No sabemos de lo que habla, no sabemos cuál es el mundo que abre, pero lo que sabemos es que eso es un lenguaje cuando hacemos la experiencia de la resistencia del lenguaje, de algo que no se abre. Es mi experiencia con el catalán. ¿Cómo puede ser tan cerca y no termino de acceder? Y todas esas cosas que quizás en una época caracterizada por la idea de intercomunicabilidad total, de que todo sea igual y que todo sea fungible y tenemos que todo debe ser en lenguaje formulario, defender la resistencia de la singularidad que no es un obstáculo al hecho de compartir. Eso creo que es algo de muy importante para rescatar, en particular modo, aparte de lo que estamos tratando aquí, que es la cuestión de qué es lo que compartimos frente a las experiencias en primera persona de la violencia.
Sí, las palabras son cosas, como nos enseña la lengua hebraica, ¿no? Dabar. Bueno, muchas gracias. Estoy bastante contento de haber podido asistir a esta conferencia y de hecho tengo muchas preguntas. Voy a intentar hacer una que más o menos atraviese ambas presentaciones. Mi pregunta va a ser sobre la historia. Después, la literatura testimonial me parece que de alguna manera visualiza un rumor, tal vez, sobre una crisis del concepto humano o una crisis de lo humano, ¿no? Quiero decir un concepto humano justamente para establecer no una naturalidad, sino una construcción, ¿no? Que tal vez podríamos remontarnos incluso a la Paideia. Bueno, vaya pregunta. Bien, yo creo que si hay crisis de lo humano es de un determinado concepto de hombre mayúscula y no sé cuántas cosas más. Cosa que no lamento que esté en crisis. Pero lo que me parece que realmente entró en crisis y hemos fingido que no había ocurrido, con los hechos del totalitarismo, si hablamos de esto, es el hecho de que lo que ha sido nuestra tradición moral no ofreció resistencia alguna, más bien se comportó como si fuera mantequilla, y se pasó del no matarás al matarás, etc. Y en cuanto fue derrotado el nazismo, por poner el ejemplo del nazismo, se han rehabilitado las mismas categorías como si no hubiera ocurrido nada. Lo que yo creo que hay que pensar es cuál es el contenido, por ejemplo, de la responsabilidad política. Si solo somos responsables de aquello que está bajo nuestro control, pues fácilmente podemos dormir tranquilos, porque prácticamente si no somos de los de la ansiedad cartesiana no hay nada que esté bajo nuestro control. Es decir, que ahí hay que pensar en otro contexto. Es decir, que yo diría que hay algunos, si se puede pensar, hay algunos intentos de repensar lo humano, en minúscula en este caso. Los textos que escribió Judith Butler en Precarious Life y de 2004 o 2005, ahí hay un intento de pensar lo humano vinculado a la vulnerabilidad, a la precariedad. Uno puede estar de acuerdo o no, pero ahí hay una tentativa. Y respecto a la historiografía, creo que efectivamente hay un historiador francés, François Sartoc, que lo que habla es de
cambio de régimen de historicidad. Habla de presentismo en una forma un poco apocalíptica, pero en todo caso podríamos decir que tampoco es nada grave que el modelo, digamos, decimonónico de historiografía haya entrado en crisis y que es hagamos historia del presente. Ya lo hacía, como dijo en una ocasión Carlo Ginzburg, ya lo hacía Tucídides esto, diciendo no, no es necesario que el historiador sea muy posterior, digamos que hay que pensar entonces en categorías, qué papel juegan categorías como el anacronismo, etcétera, que Rancière y el mismo Didi Huberman ha trabajado, ¿no? Pero yo pienso que no hay que alarmarse, hay que alarmarse más por cómo lo que son nuestras categorías morales o éticas no resistieron el embate y se han rehabilitado como si nada hubiera ocurrido y en nombre de ellas se critica lo ocurrido. A mí siempre me ha sorprendido profundamente esto. Pero no. Sí, lo interesante, si retomamos esa distinción aristotélica entre poesía e historia, es que nos permite pensar de manera renovada la relación de la realidad y de la posibilidad, y quizás de la necesidad también, de la posibilidad, esas dos categorías, ¿no? Porque todo depende qué superioridad otorgamos a uno o al otro. Si nos hacemos historiadores del presente, y en este sentido retomamos el sentido originario de la palabra historia, porque el historiador, en el sentido griego, era contemporáneo de los hechos. Historein quiere decir ser testigo. Eso es el sentido que da Heródoto a sus historias cuando la anábasis como la descripción, por ejemplo, de la marcha de los 10.000 describe la contemporaneidad del testigo ocular de los eventos que ocurren, la superioridad de la contemporaneidad. Lo vemos en Tucídides, lo vemos en todos grandes historiadores griegos. Quizás no nos parece tan absurdo hacernos historiadores del presente, pero si tomamos en cuenta la importancia de esa distancia, ¿para qué? Para encontrar de nuevo un sentido de lo que nos determina y de lo que queda indeterminado. La gran enseñanza de la historia es eso, que nos muestra, por un lado, lo que nos determina y lo que en este sentido es inescapable, y por otro lado, es retomar un cierto sentido de lo que no es determinado porque fue contingente, cambió regímenes de temporalidad, regímenes de pensamiento, regímenes de percepción, de perceptibilidad. Y en este, todo lo que nos ayuda a jugular estos dos ejes, estas dos fuerzas, creo, es fundamental, que sean los historiadores, que sean los poetas, y escuchábamos, por ejemplo, ahora cómo los poetas nos pueden ayudar en hacer eso. Es fundamental para relacionarnos no solo al presente, sino al futuro, abrir otras posibilidades del futuro que no sean un futuro precisamente de la como decía Kant, o sea, de una emocionalidad, como decías tú, de la fantasía, sino más bien una fantasía que inventa otros posibles, que inventa a partir de lo que parecía imposible ahora, otras formas de actuar. Si me permito, me gustaría hacer una pregunta con respecto a esta idea de imaginación, porque Y estaba muy de acuerdo con todo este desarrollo a partir de por un lado, el giro subjetivo, o sea, volver a la dimensión de la primera persona, que tiene un eco también con otras tradiciones filosóficas importantes, como la fenomenología, por ejemplo, de la que Hannah Arendt también herede de una cierta manera.
sino que sea una suerte de justificación de las historias pequeñas, individuales, lo que vemos hoy, toda la política identitaria, ¿no? En nombre de mi diferencia voy a luchar para que se reconozca mi irreducible individualidad e incluso las guerras de las heridas, ¿no? ¿Quién sufrió más y quién puede pedir las compensaciones para las heridas más profundas? Bueno, si dejamos de lado eso y tratamos de pensar este giro subjetivo, me gustó mucho la crítica del autoritarismo, del voluntarismo, que no son dos cosas distintas. El subjetivismo no implica necesariamente un voluntarismo, al contrario. ¿En qué sentido la imaginación, como la plantea Arendt, se puede pensar a partir de un humanismo aristotélico o kantiano? A mí me parece que la operación que hace Arendt es una transformación o una lectura tan parcial de Kant que yo no reconozco Kant, y quizás prefiero la versión arentiana, pero me parece irreconciliable, porque Kant no dice me pongo en la piel de un otro, dice pensar en una otra ciudad, en el lugar de cualquier otro, y eso es muy distinto. O sea, pensar en la piel del otro y ponerme en lugar de cualquier otro, creo eso, ahí vemos la gran diferencia entre las dos opciones. En el caso de Arendt hay que decir, pienso yo, dos cosas. Una, que su reflexión sobre la imaginación jamás la acabó, murió antes. De forma que hay todo tipo de especulaciones sobre cómo hubiera acabado escribiendo la parte de la vida del espíritu dedicada a la imaginación. La otra cosa que hay que decir es que Arendt no es una filósofa sistemática ni es una pensadora académica, sino que es una entusiasta del reciclaje. Y entonces toma de los autores aquello que le interesa. Y los kantianos se ponen las manos en la cabeza. Conoce bien a Kant, porque es uno de los autores que conoce bien. Pero no solo lo hace con Kant. Esto. Dicho todo esto, yo me he saltado un fragmento porque me ha parecido que era un poco abstruso. Pero Arendt lo que hace es citar, toma de Kant el juicio reflexionante y dice, utilizando las palabras, digamos, de Kant, aunque luego las modifica reciclando, que la idea de este juicio reflexionante, que es un juzgar lo particular sin criterios establecidos, por decirlo así, que la única forma de poner a prueba nuestro juicio subjetivo en este caso es no ponerse en el lugar, en la piel, sino juzgar mi propio juicio a partir de los otros posibles puntos de vista que dice ella que yo pueda tener. Con lo cual dice, al juzgar elegimos compañías y creamos la humanidad, en el sentido de a quién tomamos, qué perspectivas tomamos en cuenta para juzgar el propio juicio. De todas formas, insisto, es un texto que es muy sugerente. Yo creo que, a pesar de que sea un Kant reciclado, es más Kant que el Aristóteles y la Phrónesis que algunos quieren acabar la obra inacabada, ¿no? Pero bueno, en todo caso. Pero a mí me parece que sí que es interesante esta idea de que la imaginación nos permite representarnos o hacernos presente perspectivas que no tenemos. Y en este sentido, digamos, no es una empatía, no es que yo sienta con, no, es que tomo una perspectiva casi que imagino, en el mismo espacio, digamos, una perspectiva sobre el mismo tema o sobre la misma situación vista desde otro punto de vista que me sirve para juzgar mi juicio, no para comprender al otro. O la otra. No sé si Siento mucho tener que
que parar este debate tan interesante, quizás puedas preguntar luego, pero tenemos que dejar la sala a las 7, así que pedimos a Esther Shalev-Gers que se junte. Emanuel se queda aquí conversando con ella. Y una vez más, muchísimas gracias a los dos por esta charla tan interesante. Conversamos luego.